proposem una manera divertida de parlar de nosaltres, d'explicar com som i de quina manera resolem allò que ens passa. Vet aquí un conte, i un altre encara. Vet aquí 300 contes per veure si algú ens escolta o ens estima. Diuen que la música amanseix les feres, no pas a totes. I ara veureu per què ho dic. Temps era temps, a Cabdella, un poble de dalt de tot de les muntanyes, o bé d'entremig de les muntanyes, hi varen voler fer, per la festa major, música, molta música, i bona. I aleshores a un músic que hi havia a Cabdella li varen dir que organitzés tota una orquestra per fer el ball. I aquell va dir que sí, perquè coneixia aquell que tocava el flabiol, i l'altre que tocava el sac de gemecs, i un altre que tocava un altre d'instrument, i... Sí, noi, sí, fes-ho. Parla amb tots ells i per la festa major veniu a tocar. I ho va fer. Va anar poble per poble, allà on vivien els músics, i els hi va parlar que era bo que s'ajuntessin per fer un ball allà a Cabdella per festa major. Sí, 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 esclar, tothom li va dir que sí, però tothom havia estat d'acord. Tothom. Tots varen decidir que havien de fer algun assaig abans d'anar a tocar, si no, allò podria semblar un orgue de gats, eh? I això era un problema perquè tothom treballava i tothom s'havia de desplaçar cap al poble, vaja, ajuntar-se per fer l'assaig, i varen resoldre que per no perdre dies de feina, la nit abans es trobarien a una borda que hi havia a la vora de Cabdella, a la vora, però no pas a dintre del poble, és clar. I en aquella borda assajarien tota la nit i en allà acabarien de dormir i l'endemà ja serien a Cabdella el dia de la festa major i anirien a tocar. Bé, bona idea. I així ho varen fer. En aquella borda, de mica en mica, hi varen anar arribant ara l'un, ara l'altre, i ara l'altre, i ara l'altre músic. Els primers ja van veure una cosa, vaja, que els hi va fer una miqueta de basarda. I varen veure cagades de llops al voltant d'aquella borda. Era grossa la borda. Sí, era grossa de manera que hi havia una part dalt, de sobre, i una altra part de sota, un pis en sota, perquè en allà hi guardaven els corders de vegades, de tant en tant. I perquè no hi hagués cap mena de problema, a la part de sota, la porta s'obria empenyent-la cap enfora, perquè així les bèsties no es quedessin mai tancades. Bé, aquella era la borda i en allà s'hi varen trobar i els primers que varen arribar, ja us ho he dit, varen veure que els llops en allà hi feien cap i un va dir, ui, les bèsties aquestes... Si aquesta nit tornen i ens hi troben a nosaltres, què faran? Diu, no t'amoïnis, li va dir un altre que es veu que hi entenia. Va dir, no t'amoïnis, que als llops no els agrada la música. Diu, ah no, deu ser l'única fera. Diu, deu ser, però als llops la música no els agrada, ja veuràs. I n'hi va haver un altre que va pensar, ja, si no els agrada la música, ara els fumarem de ple. Ja veureu, doneu-me's... I tots els hi varen donar, doneu-me les vostres faixes. I amb les faixes em varen fer una mena de corda, lligant les unes al darrere de les altres, i la primera, o la darrera, tant li fa, la varen lligar a la porta de la borda, de la part de baix. Ells es varen posar a dalt de tot, amb tots els instruments, i a baix varen deixar la porta oberta, amb les faixes lligades, de manera que si els llops venien, podien entrar, i ells... tancarien la porta i els llops els tindrien enxampats allà sota per fer-ne... no sé què. Si més no, per passar una bona estona. I així va ser. Bé, l'estona no sé si va ser bona. La qüestió és que, mentre estaven esperant que arribés el darrer músic, vull dir, va arribar el primer llop. I el primer llop el varen seguir tres més, que feia estona que voltaven, i és que el darrer músic no gosava entrar. Els havia vist amb la claror de la lluna i s'havia esperat al damunt d'un arbre. I quan va veure que aquells llops entraven i la porta es tancava, aleshores ell va córrer per entrar a la borda i els hi va dir, mireu,
que acaben d'entrar aquí sota, quatre llops, diu, ja, bé, prou que ho sabem, mi tots els tenim aquí sota i estigues tranquil, que d'aquí no es mouran i, és clar, tampoc pujaran a fer-nos res. Oi, nosaltres què hem de fer? Diu, assajar, que es fumin els llops, que es fumin. I sí, es varen ben fumar. Ells varen començar a afinar els instruments i a tocar i assajar i un ball i un altre i un altre. I quan duien tres o quatre balls varen veure que aquelles feres estaven molt enceses. La música no els hi agradava ni gota, no les amansia en absolut. La primera vegada que varen sentir la primera nota, tots amb les orelles ben tieses, així buscant a veure d'on venia. I anaven remugant d'aquesta manera. I en el segon ball ja varen començar a udolar. I no varen parar d'udolar fins que en el sisè o setè ball, els músics, bé prou que ho sentien, però no es varen pas aturar. En el cinquè o sisè ball, aquelles feres estaven tan enfurismades que no sabien, i no sabien cap a on dar-la, que van començar-se a barallar entre elles, i mossegada va i mossegada ve. El vuitè o nové ball, les feres ja no deien res, perquè les unes a les altres s'havien matat. Aquest va ser el ball de la mort. Pels llops, que l'endemà els músics varen tocar ben tranquils en allà, a Cabdella, i es veu que va ser un èxit, eh?